Bueno, Xavi, aquí tens el micròfon, t'ho posem bé, tot això, jo ara vaig aquí darrere la càmera, m'hi poso bé i tu deixes anar el que et sembli d'això de les presentacions que tu hi ha d'això, d'acord? Bona nit o bona tarda. Com vostès poden comprovar, encara no he rebut el do de la ubiquitat i no puc ser a la presentació del Màrius, a la presentació de com s'escriu una novel·la, que és el dia 16, em sembla. Divendres jo no puc ser allà perquè he de ser a un altre lloc, però hem muntat aquesta cosa perquè pugui parlar sobre la novel·la del Màrius. Jo no sóc un crític literari, afortunadament. No solament no sóc un crític literari, sinó que a més estic en contra, jo crec que el Màrius també estarà en contra de les presentacions. Em sembla que és el gènere literari més, vaja, el gènere oratori més absurd que s'ha inventat en la història de la humanitat. Si no és que el fa el Màrius Serra, perquè encara que el Màrius Serra estigui aquí, s'ha de dir que és el millor presentador que jo he vist mai, tothom sap que el presentador parlarà molt bé del llibre presentat. I per tant és totalment impossible que el presentador persuadeixi, convenci la gent que l'ha de veure, que va a la presentació, de que el llibre és bo, com en aquest cas. Els seus llibres són per mi com caixes de sorpreses. Clar, l'exemple perfecte és aquest llibre, és el de com s'escriu una novel·la, que és efectivament una caixa de sorpreses. És a dir, jo no em podia esperar que el Màrius Serra, jo crec que ningú es podia esperar que el Màrius Serra sortís per aquí. De com s'escriu una novel·la és un llibre, diguem-ho així, cosit a la realitat. És a dir, els personatges són reals, les circumstàncies poden ser reals, els fets són reals, però, en definitiva, al lector li importa un pito si això és real o no és real. És més, dit d'una altra manera, jo, des del meu punt de vista, la novel·la sense ficció és una enganyifa, és a dir, no existeix. Perquè encara que tot el que aquí s'expliqués fos veritat, fos real, hagués passat, i jo no tinc per què dubtar-ho, en principi, tot inevitablement és invenció, perquè en el moment que comences a relatar ja estàs inventant. Ja estàs seleccionant determinades dades i eliminant-ne d'altres. I per tant el que expliques no és la realitat, sinó una interpretació, és a dir, una invenció a partir de la realitat. Què és, per tant, aquest llibre tan difícil de classificar? Si em posessin entre l'espasa i la paret i em diguessin què és de com s'escriu una novel·la, jo diria que és un, manllevant una expressió d'un escriptor que ara esmentaré, jo diria que és un banquet amb molts plats. De com s'escriu una novel·la és la biografia d'una novel·la, Parèntesi, tancar parèntesi, ja estem amb el Màrius Serra. Parèntesi, tancar parèntesi, acabada, és a dir, una novel·la inacabada i acabada, primer va ser una novel·la inacabada i després es va acabar, que l'autor només va poder concloure gràcies a les 145 propostes de final que li van enviar els lectors. L'escriptura de la novel·la coincideix inevitablement amb alguns dels sotracs de la vida normal, de manera que en aquesta crònica s'hi barregen qüestions editorials, tècniques, emocionals, literàries, mèdiques, comunicatives i industrials. L'autor verbalitza el plaer d'escriure i explica com li neixen els personatges, però també reviu reunions, negociacions i altres episodis del món cultural que ofereixen la cara més prosaica de la pràctica literària. Efectivament, és tan novel·lesc de com s'escriu una novel·la com Monocle. El que passa és que de com s'escriu una novel·la està cosit a la realitat i narra com es va fer Monocle, i Monocle és una narració teòricament inventada, perquè això també hauríem de parlar-ne molt. El dia que jo rebo aquesta novel·la, a casa, veig que hi ha un sobre a dins del llibre. Això el Màrius Serra pot dir si és veritat o no és veritat. Veig que hi ha un sobre a dins i clar, obro el sobre i penso que és un missatge del Màrius Serra que em diu «Xavi, en fi, tal dia farem la presentació», o en fi, alguna cosa. I em trobo un esquema molt minuciós que fa una cara terrible de ser un esquema d'una novel·la, d'un conte, o alguna cosa que està escrivint. I esclar, m'espanto perquè penso, hòstia, el pobre Màrius Serra deu estar patint, ha perdut aquest esquema, que a més és un esquema molt minuciós, que jo vaig mirar per sobre, però esclar, és claríssim, això, un escriptor, és el tipus de cosa que fa, i el truco immediatament i em diu no, que això forma part del joc, això és una broma. A mi em sembla que és un llibre apassionant, que és un llibre molt brillant, és un llibre, com en general els llibres del Màrius, divertit, sense frivolitat, i seriós, sense caure en cap moment en la pedanteria, un llibre que ens permet entrar, i em sembla que això és interessantíssim, tant pels escriptors, per la gent de l'ofici, com per la gent que no és de l'ofici, que ens permet entrar a dins del taller de l'escriptor, les seves eufòries momentànies i falses, les seves depressions perllongades i verdaderes.
En fi, és un llibre que traspua, és una altra de les grans virtuts, del meu punt de vista, traspua passió literària per tots cantons. El Mario Serra, per al Mario Serra la literatura és un joc, efectivament, però és un joc en el qual un es juga literalment la vida, i ell se la juga.